La realidad, señoría, es que se informó. ¿A usted le parece de una manera incorrecta? Perfecto, es su opinión, se lo digo que no. Pero ya entramos en una cuestión y en una valoración subjetiva. Sí, estamos en una cuestión de valoración subjetiva. El tiempo que se dedicó a la protesta creo que es el mismo tiempo que se le dedicó a la respuesta del conseller del ramo. Y yo creo que eso es equidad. Y así intentamos hacerlo siempre. Realizamos un ejercicio diario de reflexión y autocrítica y que, en definitiva, son los profesionales los que determinan cada día la escaleta de cada una de las ediciones. Y, lamentablemente, y esto es así, los gestores de las televisiones públicas estamos permanentemente sometidos a críticas sobre la manipulación, permanentemente. No conozco ninguna televisión pública que no tenga ninguna crítica de manipulación. Y no creo que sea porque todos los profesionales que trabajan en los medios públicos sean malos profesionales. No lo creo. Yo creo que tiene más que ver con el juego político, con la disputa política, que con otra cosa. Y le puedo asegurar, señora Linet, por si le sirve para algo, que nunca se consigue, ni en este medio ni en ningún otro, la unanimidad y el reconocimiento de todo lo público, porque eso, además, es imposible. Y yo creo, sinceramente, que Radio Televisión Valenciana y sus espacios informativos tienen no mucha, sino una gran credibilidad, porque no creo que los espectadores, dada la gran oferta que hay ahora mismo en el mercado para poder ver cualquier televisión, no creo que los espectadores sean tan tontos de ver algo que consideran manipulado, sectario, etcétera, etcétera. Por lo tanto, consideraciones subjetivas, las que ustedes quieran. Otra cosa es que se ponga en duda la profesionalidad de los trabajadores y responsables de la casa. Pero le voy a decir una cosa, ganar las elecciones no da derecho a todo, se lo he dicho, y mucho menos aplicar la inmundicia informativa a un canal público que es de todas las valencianas y todos los valencianos. Y le vuelvo a repetir, que debemos y pagaremos durante muchos años, incluso los nietos de nuestros nietos estarán pagando esos 1.200 millones de deuda que han hecho que Canal Nou sea lo que es en la actualidad. Y le voy a decir una cosa, tienen ustedes un concepto totalitario muy peligroso en un Estado de Derecho. Ustedes confunden la institución con ustedes mismos. Cuando al señor Camps le piden explicaciones por los trajes, dice que es una crítica a la Generalidad. No, es al señor Camps. Y cuando se está hablando de la gestión de Canal Nou y de la política manipulativa de Canal Nou, se está hablando de la política de su responsabilidad, no de la de los trabajadores. Usted no es Canal Nou. Usted es el director de Canal Nou, nombrado a dedo por el Partido Popular, por el gobierno del señor Camps. Y aquí en esta comisión de control representamos a la soberanía popular. Y aquí nos pone el electorado, los valencianos y las valencianas. A usted el dedo. La veritat és que hi ha una sèrie de clichés que utilitzen vostès, intenten que nosaltres culpabilitzem els treballadors i les treballadores de lo que és responsabilitat exclusiva dels responsables polítics de la televisió valenciana i, per molt que ho repeteixen, no van aconseguir que nosaltres modifiquem allò que efectivament és una valoració. I és una valoració en funció d'un anàlisi objectiu del que ha passat, del que continua passant i del que és un exemple evident les notícies que es donaren entorn a la les no notícies que es donaren entorn a la manifestació del 29 de novembre. Senyor García, si és vostè el que estableix els criteris de l'escaleta és una cosa, i si és la directora d'informatius té que comparèixer per explicar-la, però posem-nos d'acord, No pot dir vostè una cosa i després la contrària. I si és vostè, tenim que dir que és una prova evident el que va passar en aquest informatiu, com està passant tots els dies, de que el que s'està fent a Televisió Valenciana és manipular la informació que se li presta als ciutadans i a les ciutadanes i, per tant, s'està conculcant la llibertat d'informació de la ciutadania del País Valencià. Entre altres coses, vostès van entrevistar els convocants de la manifestació? Una manifestació pacífica que venia de lluny, que havia hagut una mobilització important en els claustres, en el sector educatiu, del sector públic majoritàriament, però també els grups concertats. Vam entrevistar? Se va plantejar en algun moment de fer alguna entrevista
in situ als convocants d'una manifestació, que si fora el que diu la policia local de València, i jo no dubte que la seva estimació serà una estimació en criteris de la policia local de València, 12.000 persones són moltes persones. És molt demanar que se pugui fer un debat en la nostra televisió sobre què està passant en l'ensenyament i sobre les possibles i la negociació fracassada entre la plataforma i la Conselleria d'Educació. És molt de demanar això? És possible? És que no s'ha de prestar un servei públic? No seria convenient? Com ho veu vostè? Li torno a demanar, és vostè el responsable d'aquesta informació, de les informatius de Canal 9, o és, com ha dit vostè, els professionals que determinen l'escaleta? Aquesta informació és una clara mostra del que ha suposat manipulació informativa. Que això servisca com a exemple per a no repetir i per a canviar. I si aquesta compareixença pot derivar-se efectes positius per a millorar la qualitat democràtica de la nostra televisió, bé. Si vostès van a continuar RQR, doncs continuem RQR, però el que és únic que provocarà és la desafectació de milers de valencians i valencianes a una televisió que hauria de ser de tots i de totes i que només reflecteix la realitat des d'una visió molt particular i molt partidista. Moltes gràcies.